fa l'efecte que el món de l'audiovisual, que encara està envoltat d'aquesta mena d'aura de modernitat i de postmodernitat i de vincle a les noves tecnologies, curiosament comença a tenir ja una llarga història, i em sembla que la millor manera de comprendre la naturalesa profunda dels mitjans audiovisuals és justament mirar la seva historicitat, la seva evolució. I aquí doncs, hi ha aquesta casa, aquests 3 pisos dedicats a fer un recorregut per la història de la ràdio i la televisió, que està pensat per qualsevol persona curiosa, però que sobretot hi veig una aplicació pedagògica adreçada a la mainada que em sembla que pot tenir molt d'interès. Sabeu també que la Generalitat de Catalunya serà implicat a la informació sobre l'existència d'aquesta casa dins les escoles de la Generalitat de Catalunya. De quina manera se pot organitzar aquella venguda de les escoles de la Generalitat aquí, ajudada per la Generalitat de venir aquí? Bé, jo crec que ja està funcionant, es tracta de promocionar-ho i que les escoles sàpiguen que dins dels seus plans pedagògics aquí tindran a la seva disposició un conjunt de materials que, ja dic, no només poden permetre fer el seguiment històric de la ràdio i la televisió, sinó que a més doncs, hi ha uns estudis a la seva disposició per poder fer algunes pràctiques que permetin a la gent salvar aquesta mena de misteri que de vegades sembla envoltar els mitjans de comunicació. Les tecnologies primitives eren molt senzilles i eren molt elementals i només la simple contemplació permetia entendre-les. Ara arribar a entendre com es transporta el senyal, com es creen imatges a través d'un croma o com es fan efectes de so i tot això és una cosa una mica més complexa i va molt bé que t'acompanyin i t'expliquin com es fa, perquè allò tan misteriós finalment t'adones que ho tens a l'abast. I ara les tecnologies ens ho posen a l'abast, però en farem més bon ús si entenem com ha anat evolucionant el món de la ràdio i la televisió. Una cosa que és una cosa per Occitània. Nosaltres que estem acostumats a escoltar la Catalunya Ràdio, Catalunya Informació a Ràdio Occitània, un d'altres mitjans de telecomunicació, hi ha també la possibilitat per haver per numèric la televisió catalana, les 4 cadenes de televisió catalana. És que un jour podrem de tot Occitània haver tota aquesta cadena catalana. Jo espero que sí, el que passa que això, ara justament hi ha aquí amb nosaltres avui el president del Consell Audiovisual de Catalunya, hauríem de parlar amb el president del CCA, del Consell Superior de l'Audiovisual francès, perquè ells en allà tenen una política més aviat restrictiva i encara ens queda molt camí per recórrer buscant la reciprocitat. Nosaltres voldríem poder fer intercanvis de canals, ens sembla que l'ús de l'espectre radioelèctric haurà de permetre que hi hagi canals transfronterers i de fet tenim la voluntat de que n'hi hagi, nosaltres hi estem d'acord i decididament, però a més, afortunadament en molt poc temps disposarem d'un canal immens com és internet, en el qual segurament la idea de canal de televisió anirà desapareguent i en canvi el que tindrem és disponibles tota mena de continguts que estaran disponibles a qualsevol hora per qualsevol persona des de qualsevol lloc. De manera que jo tinc la impressió que la nostra interrelació entre Occitània i Catalunya podrà ser molt més estreta en el futur immediat perquè tindrem tecnologies que ja, diguem-ne, seran substancialment transfrontereres. En el cas de l'espectre radioelèctric ens hem de posar d'acord i hem de garantir l'intercanvi, però en la xarxa no hi ha cap obstacle que ens impedeixi poder-nos intercanviar continguts. Finalment, allò que marcarà la diferència, fins ara el que marcava la diferència era disposar de canals i disposar de llicències. A partir d'ara la diferència la marcarà el fet de ser capaços de produir continguts que ens puguin interessar mútuament. I aquesta és una mica la clau des del meu punt de vista.